Jo sóc el Robert, de l'equip de Prevenció i Mediació Comunitària. Jo el que faré, perquè no sóc ponent d'aquesta taula, són l'Ester i el Jordi que després presentaré, jo el que faré és explicar algunes coses sobre la jornada, centrar una mica també algunes coses sobre l'equip de treball que ha estat treballant per aportar matèria aquí, presentar-los amb ells i després deixar-los perquè ells siguin els protagonismes d'aquest espai, perquè tenen, jo penso, moltes coses interessants a dir. L'hem feta, passat 2 o 3 mesos, i estàvem preocupats perquè a vegades aquests canvis poden significar que molta gent doncs, no pugui venir. Ens sap molt de greu, perquè si algú no ha pogut venir i que estava apuntat, doncs ens sap greu. Ens sembla que hi ha algú que gràcies a aquest canvi sí que ha pogut estar, doncs benvingut. Abans la directora explicava una mica algunes coses de la creació d'aquest grup de prevenció de la radicalització, que anem dient radis perquè ens ajuda a abreujar-ho i a fer-ho una miqueta més curt. Jo us explicaré, perquè penso que és interessant veure la prehistòria de la creació d'aquest grup, alguna cosa de les del principi, perquè ens ajuden a entendre on estem i què fem i a veure com hem anat evolucionant i adquirint coneixement, aprenent en un procés que per nosaltres encara no ha acabat. Això va començar a principis de l'any 2018, quan amb la Núria Mora, que era de l'equip i ara no ho és, de l'equip de prevenció i mediació comunitària, vam decidir anar a fer una visita en el centre de mediació de l'Hospitalet del Llobregat. Vells amics, estan per aquí la Laia i l'Òscar, ja els hem saludat, per tant no us busco i no us saludo, molt bones. I abans li deia a l'Òscar, i és veritat, ells tenen una mica la culpa de que estiguem aquí, perquè vam anar-los a veure, perquè sabien que ells, quan van començar el 2006, ja es van crear treballant i preocupats per la radicalització violenta de joves. Era el tema de les bandes llatines i estaven preocupats. I, per tant, es van crear una mica en aquest sentit. I se'n van anar a Europa a buscar i a tenir aprenentatge. I arrel dels atemptats del 2017, de l'agost, el canvi de paradigma de la radicalització va canviar i llavors ens preocupava els joves que es anaven radicalitzant amb l'islam com a excusa, deia una companya del Bages. I van estar treballant. Vam anar-los a veure, vam anar a conèixer, la Núria i jo, perquè volíem conèixer el centre de mediació, volíem conèixer on s'estaven posant i volíem que ens contaminessin i que ens donessin idees i pistes, perquè el programa de prevenció i mediació comunitària, que s'ha passejat per tot Catalunya, ha anat parlant amb tots els municipis, amb consells comarcals, sí que anàvem veient que era un tema que preocupava, que sortia, podia estar una miqueta avalat, perquè a vegades és un tema que no ens agrada acabar-lo de treure perquè ens fa una certa por, volien que ens expliquessin. Coneixedors com érem de que les comarques tarragonines, i parlo del Baix Penedès sobretot, o del Tarragonès, i sobretot la costa, amb els professionals que treballaven, aquells que abans la Núria ens estava citant, hi havia una preocupació i n'havíem parlat tot sovint amb ells, com per dir, ens preocupa, alguna cosa n'haurem de fer. Amb la Núria i jo ens vam fer acompanyar de 4 persones que vam triar molt ben triades, perquè no volíem crear un espai molt ampli de debat, sí ajustat per parlar-ne, i va venir la Fàtima de Cunit, va venir la Maria Àngels de Roda, va venir el, que no el veig, el Dani del Vendrell, i va venir el Jordi Gil, que era de Calafell, i que em sembla que no està aquí, que no ha pogut venir, però ens vam anar a parlar. Amb tot el treball que vam fer intercanvi va ser quan amb el grup aquell van dir n'hem de seguir parlant, hem de seguir intercanviant, hem de seguir discutint, hem de crear un petit grup per treballar units amb els diferents municipis que estem a prop per poder intercanviar tota una sèrie d'experiències. Aquest va ser el motor de la creació del grup. A partir d'aquí, com hi va haver-hi ganes, aquest grup sí que s'ha anat ampliant amb aquestes altres poblacions, amb altres professionals d'aquestes poblacions, amb un aspecte, jo penso que molt important, vull dir, ens han anat reunint, treballant, un sentit molt coneixedors de que hi ha altres àmbits, altres institucions, altres maneres i altres mirades, des de la policia, des de les escoles, des de diferents espais que ja sabien que treballàvem, no volíem envair aquest espai, però sí volíem fer una cosa que era
autoconeixement, intercanvi, coneixença, sense cap més objectiu que el de parlar-ne aviant què surt, creant espais bimensuals, que a més ha sigut interessant perquè cada vegada ens reuníem en un municipi diferent, cada vegada en el municipi que hi havia l'Ajuntament, el regidor, l'alcalde, ens acollien i ens donaven un espai per poder-ne treballar. Aspecte molt important de col·laboració, tècnics de diferents àrees i els polítics responsables de portar a la pràctica les polítiques municipals estaven treballant conjuntament i, per tant, els podíem estar implicant. Seguirà treballant amb aquest tema, val? Convidant a gent, a més a les nostres sessions, perquè ens vinguessin a explicar, i per això va venir gent de l'Hospitalet, i per això va venir gent de Tarragona i d'altres espais, que després ja en parlarem. Per tant, aquest tema és el que vam fer al grup de radicalització, que és el que parlarem a la segona taula. La segona taula que apareixeran algunes d'aquestes persones que hi nombren, i també gent de Torredembarra que s'ha afegit en el grup. Aquesta taula la moderarà la Lourdes Molina, que és la nova companya de l'equip que tenim, i per tant ja la presentarà i ja us explicarà més coses. El que tenim ara, i és el que us voldria presentar, és el Jordi Moreres i l'Esther Sastre. Us l'han presentat i sabeu qui són, per el que ja us ho he dit abans la Núria i estic en el programa, i m'agradaria dir un parell de coses diferents. Si us hi aneu fixant, veureu que majoritàriament, a part d'algunes persones, jo entre elles, tota l'altra gent que intervingui són tarragonins, la cosa ha nascut a Tarragona, hi ha molta gent tarragonina. El Jordi Moreres, quan el vam pensar, era una persona coneguda per alguns membres de l'equip, i en concret en l'últim contacte que s'havia tingut era per unes conferències i se'l vinculava a la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona, que és on treballa i on treballava, per el coneixement que tenia d'aquest tema i també em sembla, si no Jordi després em modifiques, el coneixement a més específic d'aquesta problemàtica a les comarques tarragonines. Si m'equivoco em modifiques, cap problema. El vam triar ell pel coneixement que tenia d'aquesta realitat a les comarques tarragonines, per la importància que té el llenguatge, la manera de parlar i com ens hi acostem, i volíem que ens expliqués això. Ell ja venia del CIDOP, on podia començar a treballar aquests temes, i en aquests moments vam descobrir que a sobre eren companys de conselleria, perquè ara està al Departament de Justícia, perquè està a la Direcció General d'Afers Religiosos, que ha aparegut, i per tant ens vam conèixer per Tarragona, però resulta que són companys de departament. Perfecte. Volíem que ell ens expliqués i ens centrés i ens donés idees per emmarcar després tot el treball. Vam pensar que la persona que valia la pena que el presentés fos una persona vinculada a la comunicació, un periodista, una persona que el llenguatge també el tingués des d'una altra manera. Aquesta va ser la idea i volíem que el presentés ella. La Judit, que és de Calafell, la Judit Sastre, que és membre de l'equip, ens va dir, diu, la meva germana, que és l'Esther Sastre, ho remarco per lo interessant que a vegades és de quines maneres arribem a connectar gent, a descobrir coses d'una forma que no estava prevista, i ens vam trobar que una membre de l'equip, tarragonina ella de Calafell, per això estàs tu també, ho anirem ressaltant, ens va dir, la meva germana era la responsable de comunicació del Departament d'Interior quan els fets de l'agost del 2017 i li va tocar coordinar, gestionar tot aquell treball d'informació intern, extern. Jo recordo estar enganxat a la televisió escoltant la informació que venia del Departament d'Interior i la importància que per mi, com a ciutadà, i com tothom, i com la meva família, doncs estaven intercanviant. Clar, hem fet una petita cosa, jo penso que encertadament, que quan ens vam trobar, vam parlar, vam discutir, a més ens vam reunir tots tres, el discurs que tenies, Esther, era tan interessant com per no deixar-te, com a presentadora del Jordi, evidentment posant part del teu discurs, i hem canviat una miqueta el format que teníem. A vegades és important la capacitat de canvi adequat-te a les necessitats del moment, de fer una cosa més compartida, i per tant jo entendria, no que ets la que presentaràs el Jordi, ja l'he presentat jo, si vols el pots presentar,
però sí com tenir dos ponents que són els que puguin fer dos aportacions o dos apropaments al tema. Tindrem més o menys, ho dic perquè jo ara baixaré, perquè penso que són de la casa, vale? És el vostre espai, penso que val la pena que us el feu, jo no tinc res més a dir, i per tant us deixaré perquè l'espai us el organitzeu i us el feu totalment vostre. Com que em toca dir alguna cosa de formalitat de la jornada, a l'espai ha d'acabar cap allà 11:45-12, més o menys, i que llavors us informo en els altres, tindrem una pausa, jo dic allò de 20 minuts, després és mitja hora, millor que no siguin 35 minuts perquè ens queden coses molt interessants per anar a fer un cafè, per reprendre la segona taula. Sí? Us deixo. Molt bé, gràcies. Bé, bon dia a tothom. Com comentava el Robert, estic una mica de rebot, però vaja, espero que us serveixi una mica l'explicació. Intentaré no enrotllar-me gaire, perquè jo crec que és molt interessant escoltar-lo a ell, però vaja, sí que el que faré és explicar-los una mica l'experiència que vam viure aquell fatídic dia, mesos, perquè va acabar durant. He volgut triar aquesta fotografia per la meva intervenció, perquè és una fotografia que per mi jo crec que representa moltes de les coses que jo vull explicar en l'estona que us estaré parlant. No sé si el reconeixeu, aquesta fotografia es va fer molt coneguda. Ells són el Javier Martínez, és el pare del nen de 3 anys que va morir a l'atemptat atropellat a les Rambles de Barcelona, i ell, l'abraçada, és amb el Dream Salim, que és l'imam substitut de la comunitat musulmana de Rubí. Per mi aquesta imatge, aquesta fotografia, que ja et dic, l'he tret de la premsa i la van fer molts fotògrafs, per tant, és una icona per mi, és una icona de pau i convivència. I jo crec que són conceptes claus per entendre una mica el que us vull explicar i una mica com es poden resoldre tot tipus de conflictes o de situacions d'emergència que ens puguem trobar. Vaja, que us pugueu trobar, perquè de fet us ho podeu trobar vosaltres, als ajuntaments, a les entitats i a les associacions. La deixo aquí, si no, suposo que no hi ha problema, que la mantinguem. Després, al final de la meva intervenció, tornaré a fer alguna reflexió en relació a aquesta fotografia, i ara sí us explico una mica el motiu del per què sóc aquí i l'experiència que us vull explicar. A veure, jo, quan es van produir els atemptats del 17 d'agost, jo era directora de comunicació del Departament d'Interior i, per tant, vaig haver de gestionar tot el que era la comunicació de crisi d'aquell moment. Bé, us asseguro que no va ser fàcil. Fàcil? Gens, en absolut. Va ser molt complicat. Però sí que us diré que creiem que va sortir bé. Que va sortir bé i que van complir d'alguna manera els objectius que ens havíem previst, que era informar la ciutadania i, sobretot, generar calma. Per què es van complir aquests objectius? Es podrien haver fet algunes coses més bé, però es van complir per un motiu, perquè ho teníem preparat, ho teníem previst, ho teníem escrit gairebé, almenys les primeres coses que vam començar a explicar. Per tant, jo crec que és molt important aquesta primera reflexió, que tots aquests municipis que esteu representats aquí, penseu amb els vostres ajuntaments, amb la vostra situació, i la reflexió que us faria, i ara us explicaré tot el que vam fer, és que una riuada, una discussió veïnal, una protesta que comença en una discoteca i acaba fent-se una bola de neu, tot això ho podeu ja preveure, perquè pot acabar passant. I, per tant, podeu parlar o intentar preparar-vos per quan això passi, poder-ho comunicar a la ciutadania i que tothom pugui estar informat. Val? Llavors, bueno, us explico. Jo vaig començar al Departament d'Interior, m'agrada aquest inici perquè veieu com va començar tot, perquè no, això no es fa d'un dia per un altre, es prepara i es prepara bé. Jo vaig començar al Departament d'Interior l'any 2014 amb el conseller Ramon Espadaler, i precisament un any després estava al meu despatx del departament mirant la tele, jo treballo mirant la televisió constantment i sentant la ràdio, vaig veure com es produïen els atemptats de la seu de Charlie Hebdo,
de la seu d'aquest diari, d'aquesta revista satírica que em vaig fer amb aquest diari dels dies després, si recordareu, i allò em va impactar. Jo vaig veure en aquell moment com el país veí estava patint un atemptat, hi havia 12 morts i 11 ferits, si no recordo malament, i estava el món convulsionat, i era al costat. Llavors jo en aquell moment vaig fer la reflexió i vaig pensar, tindrem un atemptat a Barcelona, a Catalunya, segur. Ho tenia claríssim, ho vaig veure, vaig dir, està passant aquí, està passant a diferents punts d'Europa, ens passarà. Llavors vaig donar-hi moltes voltes, vaig parlar amb el conseller i vaig dir, posem-nos mans a l'obra. En aquell moment em vaig reunir amb la cap de premsa de Mossos i el cap de premsa de Protecció Civil i els hi vaig explicar una mica els meus neguits. Van coincidir amb mi, ells també eren del parer que tard o d'hora acabaria passant i que ens havíem de preparar. Llavors ens vam començar a reunir i ens vam començar, jo vaig demanar que... Us explico una mica tot això perquè vosaltres us poseu en la meva pell i penseu com podeu afrontar algun conflicte, eh? Enteneu-me. Vaig demanar informes, vaig dir, vull els informes. Vam fer diferents informes de com s'havia tractat comunicativament els diferents atemptats dels últims mesos arreu d'Europa. Ens vam començar a reunir i a valorar com s'havia comunicat els atemptats als diferents llocs i aquelles comunicacions com es podien explicar aquí. És a dir, què havia fallat, què no s'havia fet bé, on hi havia els forats, què és el que nosaltres podíem agafar i no podíem agafar. I vam trigar 2 anys. Direu, ostres, 2 anys en fer una estratègia, un pla, un dispositiu de comunicació. Dius, ostres, sí, perquè sobretot el Departament d'Interior lo urgente te quita de lo importante, no? I llavors, quan no hi havia una arribada, hi havia una altra cosa, però bueno, ens anàvem reunint, vam decidir-ho tot. Penseu que vam decidir, vam pensar, què en direm? Direm atemptat? Direm atemptat terrorista? Direm incident? Direm atac? No és el mateix si parles d'un atemptat terrorista, si parles d'un atac, si tal. Vam també, evidentment, tot això estava parlat amb la gent, amb els professionals dels Mossos d'Esquadra, que també ens van ajudar en aquest sentit a preparar-ho bé. I vam començar a generar tota una manera de treballar i d'explicar-ho. Amb aquesta explicació de com s'havia de fer, vam tenir molt clar que necessitaríem 2 línies d'informació. La informació policial, si es tractava d'un atemptat terrorista, la gent voldria saber si s'havia detingut els terroristes, si no s'havien detingut. Per tant, hi havia d'haver una informació policial i hi havia d'haver una informació de servei. I per tant, vam decidir que s'havia de fer per 2 bandes. I l'altra cosa que teníem molt clara és que havia de ser, això crec que és molt important, havia de ser immediat, ràpid, àgil i molt clar. Per què? Primer una mica perquè volíem ser els primers. En aquell moment, el 2017, dius, bueno, qui ho liderarà? Us confio que, clar, el primer és el que guanya. Si tu comences a donar informació i ets l'Ajuntament de Cambrils, l'Ajuntament de Tarragona, l'Ajuntament de Barcelona, l'Estat o la Generalitat, qui comença a donar informació abans, la dona més contrastada i millor, és aquella informació la que seguirà la gent. Per tant, per mi era molt important ser molt àgils, molt ràpids i la informació donar-la real i verídica. Per tant, vam dir les xarxes socials. En aquell moment va funcionar molt bé. Per tant, a través de les xarxes socials nosaltres informaríem a través del Twitter de Mossos, que segurament tots coneixeu que va funcionar molt bé, donaríem tota la informació policial i la informació de Protecció Civil seria l'encarregada de donar i d'explicar tot el que seria, primer, carreteres tallades, què havia de fer la ciutadania, com s'havien de comportar, informació telefònica, facilitar informació a les víctimes o als familiars... I sobretot, a través d'aquestes 2 vies, el nostre objectiu era generar calma. Per què? Perquè quan passa una cosa com un atemptat o pot passar al vostre municipi una explosió, com la de Tarragona, una riuada no prevista, una baralla que entra una comunitat o una baralla de nit que s'acaba complicant, el primer que passa és caos. Caos total i absolut, la gent no sap, la ciutadania no sap què està passant i vol tenir informació i no sap com disposar d'aquesta informació. Per tant, havíem d'actuar en aquest sentit i ser molt ràpid i molt àgils. En aquest sentit va funcionar. Per què va funcionar? Perquè ho vam escriure. És a dir,
la primera hora de la crisi estava escrita amb tuits en català, en castellà, en anglès i en francès. Després, evidentment, la professionalitat, deixeu-me que us ho digui, dels companys, tant de, evidentment, els Mossos d'Esquadra, no? Però tot l'equip de premsa que disposava, tant de Mossos com de Protecció Civil, com Bombers i Trànsit, també van fer la seva feina. Però estaven preparats, tan preparats que des del Departament d'Interior hi havia una sala on hi havia ordinadors, una mena de sala de premsa que només coneixíem dues persones, però que sabíem que s'havia d'activar. Teníem un WhatsApp d'emergència que s'havia d'activar en aquell moment. Val? I, per tant, ara hem anat del guió, ja estic. Per tant, quan l'estiu, el juny del 2017, estàvem a punt de marxar de vacances, els meus cap de premsa, normalment al Departament d'Interior fem vacances a l'agost, perquè és quan menys volum hi ha, i jo me'n recordo que al juny vaig parlar amb els meus, amb els caps de premsa que estaven preparant això i els hi vaig dir, no podem marxar de vacances perquè no tinc els tuits escrits. Ostres, Esther, què dius? No, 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 amb tots els idiomes. No vam marxar de vacances fins que allò va estar escrit. Ningú ens podia fer pensar, però bueno, vam ser previsors. Ens en vam anar de vacances i us diré que aquell dispositiu que vam anomenar nucli no estava validat pel conseller. El conseller no me'l validava. Tenia coses més importants. Aquell dispositiu havia de passar al govern de la Generalitat perquè havia de fer sinergia amb el Departament de Justícia, amb el Departament de Salut, i no es va poder validar perquè anem sempre molt atabalats. Quan va passar, a mi em van enviar un WhatsApp, ha passat això, i vaig dir, ostres, i ara què faig? No el tinc validat. Vaig trucar al conseller, Joaquim Forn, una salutació, al Joaquim, que esperem tenir-lo aviat entre nosaltres i que pugui sortir, i el Quim em va dir, Esther, tira-la endavant, confio en tu, aplica'l. I el vam aplicar. Vam trucar que havíem de trucar, es va generar el WhatsApp, es van reunir les persones que es van reunir, vam disparar els tuits, tuits que estaven escrits, jo us diré, ara sí que llegeixo, els primers 15 minuts teníem escrit operació policial en marxa per detenir els autors de l'atropellament massiu. No sabíem què havia passat. No sortiu de casa, eviteu els llocs públics i sobretot no us acosteu a la zona dels fets. Dieu, doncs no diu res, però diu molt. En aquell moment està aportant una informació a la ciutadania. Per tant, és bàsic. Altres coses importants, mitja hora després. Seguiu la informació de les fonts oficials, no difongueu rumors falsos, fake news. Durant aquella estona, durant aquella primera hora, hi va haver de tot, que s'havien acordonat en un bar, que tenien agenda tinguda. El fet de seguiu aquest canal, seguiu aquest canal. Va? Aneu pensant, amb quins... Sobretot us recomanaria que penseu, ara només penseu, després ja us poseu a treballar, si teniu la web, si teniu Facebook, si teniu Twitter, si teniu... bàsicament això, però sobretot si teniu relació amb la ciutadania, de quina manera podeu informar-los, com els informeu, si tothom està al dia, no? Aneu pensant en aquestes coses. I una hora després, per donar-vos un exemple, teníem escrit... S'ha activat el gabinet de crisi per decidir, telèfon d'ajuda a l'atenció a les víctimes, etcètera, etcètera. Val? Bueno, llavors em direu, quins problemes ens vam trobar, no? Bueno, doncs molts, ens vam trobar molts problemes. O sigui, ens van donat premis, ens han donat premis, molts premis, però bueno, també s'ha de ser crític, també va haver complicacions. En relació una mica a la xerrada que estem tenint i a aquestes jornades, jo crec que us pot servir molt l'experiència aquesta amb el que us he dit, perquè penseu que això va ser un atemptat, però preveieu a les vostres entitats en relació amb els ajuntaments, preveieu el que us pugui semblar que no té per què passar o no serà caòtic o ja ho controlarem, tingueu-ho pensat, tingueu-ho previst i tingueu-ho parlat, perquè quan passi, la rapidesa, l'agilitat, la transparència i explicar i informar serà bàsic. Però com us deia, una mica basant-me també en poder introduir també temes de problemes que ens vam trobar i tal, en parlaré només dos i molt ràpidament. No? Vull destacar el dret a la intimitat i al menor. I en aquest sentit, us vull explicar un exemple perquè entengueu com ho vam haver de viure, que molts segurament el coneixereu. El nen australià de 7 anys que va morir als atemptats de Barcelona. Bé, us he de dir que aquest nen estava amb la seva mare en el moment del tràgic atropellament, estava amb la seva mare a les Rambles de Barcelona i va morir allà. El nen australià va morir
en aquell mateix moment, a l'acte. La seva mare no, va quedar ferida greu i es va haver de traslladar a l'hospital. Aquest nen va anar directament a la Ciutat de la Justícia, malauradament. Doncs aquest nen després, els mitjans de comunicació, a través també d'un avi que va publicar al Facebook que havia desaparegut, va haver el rumor de que havia desaparegut. Nosaltres ens va tocar informar de si estava de que hi havia un nen, si hi havia un nen o no hi havia un nen. No podíem dir-ho. No podíem dir si que estava mort perquè aquest nen, la seva mare no el podia identificar perquè estava ferida greu i algú l'havia identificat. Nosaltres no podíem parlar d'un nen menor si no sabíem del cert la seva identitat. El seu pare estava a l'altra punta del món, a Austràlia, i estàvem esperant que arribés a Barcelona per dir-li, primer, tenim un nen, podria ser el teu fill, segon, està mort, i tercer, identifica'l. No podíem permetre que la premsa publiqués la mort d'aquest nen sense que els seus familiars ho sabessin. Per tant, nosaltres ens era igual la pressió, ens van dir de tot, ens van dir que els amagàvem informació, que no érem transparents, que jugàvem a no explicar del tot bé i senzillament el que vam estar explicant és que ni havia estat desaparegut ni estava a l'hospital amb la seva mare i que el teníem localitzat. L'únic que no dèiem, passa que en aquells moments no van, era bastant lògic saber què li havia passat, però vam aconseguir aguantar la pressió. Us ho dic perquè per damunt de tot volíem vetllar pels seus drets, perquè és el que hem de fer com a servei públic, vetllar pels drets i la intimitat de les persones. Per això és molt important que tots vosaltres hi penseu i hi reflexioneu. Quan hi ha un mort o un ferit de gravetat o senzillament un afectat, des de l'administració pública hem de vetllar perquè els primers que ho sàpiguen siguin els familiars. Després, un cop ho comuniquem als familiars i ho s'hagin assabentat, després ja ho publicarem, ja ho explicarem a la premsa. Però per mi això penso que com a administració pública és bàsic. Val? I després, una cosa més, per acabar lligant amb tu, a veure, la criminalització dels immigrants. Val? No m'estendré en aquest apartat, però sí que voldria fer alguns apunts per la reflexió que serviran per concloure la meva intervenció. En general, jo crec que la informació que es va donar des del Departament d'Interior sobre els autors dels atemptats va ser curosa i no considero que d'entrada es criminalitzés els immigrants. Ara sí, jo sí que des d'aquí vull lamentar una cosa que va passar, que també es va fer pública, que és la publicació de la imatge del terrorista abatut. La fotografia que es va filtrar, perquè va ser filtrada, evidentment això no es va fer a través dels canals oficials, va ser lamentable i intolerable. I per tant, en aquest sentit, sí que penso que es va fer malament. I pel que fa als mitjans de comunicació, jo penso que hi va haver de tot, no? Però diferents estudis que van analitzar la premsa aquells dies, els he estat llegint, i conclouen que sí, es va criminalitzar els immigrants. Però alhora reconeixen una cosa que jo penso que és molt interessant i que crec que coincidirem tots, perquè jo quan ho vaig llegir vaig dir, pues sí, és cert i és important, i fins i tot jo crec que ens fa diferenciadors d'altres països. Què és? Es va contextualitzar, i tu em contradiràs, potser després em diràs sí, però es va contextualitzar la vida i l'entorn dels autors i els presumptes còmplices de l'atemptat. Crec que els mitjans van dedicar molts minuts i pàgines dels seus mitjans a explicar qui eren i com vivien, i crec que es va fer en general, no tothom, com sempre la premsa, a vegades no es fa, en general es va fer en respecte, i crec que el més important és que es va donar veu a la comunitat musulmana, la vam sentir. Els educadors, els amics dels joves de Ripoll, volíem entendre el per què. Sens dubte, la radicalització dels joves de Ripoll va plantejar també la gran pregunta: què estem fent malament com a societat perquè això hagi acabat passant, no? Però a més de la condemna de la xenofòbia, la islamofòbia i el racisme, també considero que van protagonitzar la major part dels discursos institucionals, no? Tots van coincidir a insistir una vegada més en els missatges integradors de defensa de la convivència i de la diversitat. Jo crec que això sí que va ser generalitzat, no? I crec que una mostra d'aquesta feina d'integració, és a dir, el que van mostrar tots aquests discursos dels polítics, de les manifestacions, no a la guerra, sí que crec que es tradueix en que aquesta integració sí que s'està produint a Catalunya, a diferència d'altres països. I una mostra de que aquesta integració i de que aquesta convivència s'està produint és aquesta. Això
jo crec que és impensable segons quins països on s'han produït atemptats. Ja d'entrada és impensable que un pare faci això amb qualsevol persona, sigui musulmana o no ho sigui. Però penso que en aquest cas sí que ens diu i ens obre una mica d'esperança i de que crec que estem fent les coses bé, ens queda molta feina, però crec que estem fent les coses bé perquè la convivència i la pau són primordials per resoldre conflictes. I a partir d'aquí el que en sap és ell. Una mica jo us he volgut explicar la meva experiència i sobretot recomanar-vos que, encara que us sembli impossible, tant de bo no hagués passat i no ho haguéssim hagut d'aplicar, però encara que us sembli impossible, allò que penseu que pot passar als vostres municipis pot passar. Bueno, doncs, abans que res, bon dia a totes i a tots. És un gran plaer per la mateixa responsabilitat estar aquí a la taula davant de vosaltres per explicar alguna cosa que no sabeu, cosa que ja començaré dient que no és la meva intenció. Òbviament és un agraïment a en Robert, a la Direcció General d'Execució Penal, que ens permeti estar aquí amb nosaltres per poder aportar alguna idea, tot i que veient la gent que esteu, molts coneguts, doncs tinc la sensació que hi ha prou capital d'experiència allà, és a dir, vosaltres, que podeu explicar potser més el que jo pugui venir a dir aquí. Per tant, ja em protegiré, ja he vingut protegit d'alguna manera, evidentment al costat de l'Ester, per no anar més enllà de reprendre el que és un camí que fa temps que ja s'ha iniciat al país a l'hora d'atendre no la radicalització només, sinó entendre com ens hem de muntar la vida per viure plegats, que és una cosa, si m'apureu, molt, molt espúria, molt poc concreta, molt així nuvolosa, no? Però que en el fons és l'horitzó en el qual hem de progressar. Si m'apureu, si ens dediquem a parlar molt de temps al voltant del tema de radicalització, potser és l'arbre que no es pot veure al bosc. I potser és una cosa que des de fa un temps ençà doncs hem assumit de forma molt ràpida, i és per això que jo em vull només responsabilitzar d'una reflexió crítica sobre aquesta mena, diguem-ne, d'haver-nos, com diuen en castellà, nos hemos vendido con armas y bagajes, el paradigma de la radicalització que sembla que ho vingui a explicar tot. I com que es tracta de parlar de llenguatges per la convivència, com que es tracta de parlar de què s'ha de dir i com ho hem de dir, i que això, evidentment, tampoc és una discussió terminològica, no serà almenys el meu interès, sí que voldria reprendre una reflexió que m'ha fet pensar també el que deia l'Ester. Jo sempre havia pensat que el més important que havíem de fer una vegada haguéssim de trobar l'experiència d'haver d'entomar una situació derivada d'una acció terrorista al nostre país era què dèiem a continuació, què era el primer que dèiem. Ja no tant des d'una perspectiva de comunicació de cara a la ciutadania, que és força important, i això l'Ester ja ens ha deixat ben clar que el treball que es va fer en aquelles hores, en aquells moments, va ser clau, sinó em refereixo a com podem explicar els 40, potser ja som 40 anys, no?, que portem treballant al voltant de l'eix de la integració, l'acollida al nostre país, davant d'un fet que pugui posar en risc aquelles conviccions que teníem fins ara. És molt important, si m'apureu. És una de les coses que a mi m'ha fet pensar i m'ha fet modificar molt el meu pensament en relació als anys que portem treballant al voltant de la integració, de la immigració, de la diversitat, de l'acollida, del reconeixement, etc, etc. I com acostuma a passar moltes vegades, i com ja sabem que tots, com éssers humans que som, doncs no podem viure amb el dubte permanent, necessitem alguna certesa que ens serveixi per explicar coses complexes. I aquesta certesa pot tenir un concepte com és aquest que vull revisar, que és el de radicalització. Ja veieu que la proposta que hem fet de taula era una reflexió crítica sobre radicalització. I pensareu que, com soc professor d'universitat, ara us vindré a clavar una exposició teòrica sobre el que està equivocat, el que no hi ha evidències empíriques, el que està de moda, el que toca, el que la Unió Europea diu.
No, no, deixem-ho a banda. El problema és que hem acceptat un concepte per poder reinterpretar la realitat que fins ara l'utilitzàvem o la pensàvem de manera diferent. I això ens ha de fer pensar per què. Perquè, en el fons, això també és una resposta immediata a allò que va passar. Ens hem... Com us diria, no? No voldria fer-ho... De fet, no vull ser gaire amb moltes afirmacions. No acostumo a fer-ho. No crec que sigui una bona forma de poder generar reflexió, no? Que jo vagi fent categoritzacions i afirmacions fermes, no? Sinó sempre us plantejaré quelcom entre moltes cometes, entre molts interrogants, perquè, i no és allò que vulgui sortir viu d'aquesta sala amb tantes persones, sinó perquè, a més, m'ho crec. Crec que vosaltres coneixeu millor la realitat de Catalunya del que jo hagi pogut arribar a conèixer amb les meves dues potes professionals, com a professor i com a persona que treballa a la Direcció General d'Afers Religiosos. O sigui que en aquest sentit crec que potser valdria la pena que li donéssim una volta al moment en el qual ens situem a l'hora de parlar de radicalització a tot moment. No vull dir amb això que ara estigui impugnant el contingut de la sessió, ni molt menys. Només us estic dient de què ens està explicant aquest paradigma de radicalització i què ens està amagant, o que no ens ajuda a comprendre el que ja tenim. I per tant, més que pensar, espereu, que ara us explico un concepte i un algoritme i sortiu d'aquí tranquils, perquè quan arribeu allà a casa vostra segur que sabreu aplicar-ho i trobareu l'entrellat de tot. És el contrari. Aquí hem de fer de forma, diguem-ne, de treballar des del punt de vista de l'experiència empírica. I l'experiència empírica la teniu la gent que treballa en el territori. No som nosaltres els que hem d'anar al territori a fer prèdiques i a dir el que s'ha de fer i el que s'ha d'interpretar, sinó que jo crec que la clau de volta està en l'experiència del dia a dia. Si us fixeu també en la introducció, bueno, en el títol d'aquesta proposta de reflexió, deia alguna cosa així com el que ens queda per aprendre. La gent de Ripoll, que ja en coneixen i en pateixen, saben que prefereixo sempre dir que ens queden moltes coses per entendre que no pas, diguem-ne, partir d'afirmacions rotundes i dir, bueno, això està molt clar, això és així, i ho hem d'interpretar a partir de llavors així. Més que tot, perquè jo crec que si hi ha alguna pregunta que potser haurem compartit tots els que estem aquí, és allò que va passar a Ripoll ens pot passar també aquí al nostre municipi? Això ens pot passar també amb les persones que tenim en el nostre servei? Això que va passar allà, d'alguna manera es pot reproduir arreu de Catalunya? Tinc la sensació que arreu del país hi ha hagut molta gent que ha pensat sobre aquest tema, almenys s'ha fet aquesta pregunta. I crec que això és molt important, perquè en el fons ja estàs activant d'alguna manera un dubte inicial. Però bé, anem a veure què. Mireu, jo soc antropòleg, i els antropòlegs, els sociòlegs, companys i amics, i també els psicòlegs socials, si m'apureu, tots els que formem part de les ciències socials, encara que haguem de, no us explicaré cap secret, faltaria més, no? Però encara que nosaltres no vulguem reconèixer-ho sempre, els especialistes sempre anirem corrents darrere de la realitat social. Crearem teories, crearem paradigmes, crearem conceptes, però sempre se'ns escaparà la realitat social, sempre se'ns esmunyirà, sempre hi haurà un factor no contemplat, sempre hi haurà coses que no haurem pensat i que han tingut un efecte i una implicació concreta a l'hora de poder fer que hagués passat una cosa determinada. Què vull dir amb això? Vull dir que hem de ser conscients de que els experts són menys experts del que ens imaginem que som experts. I això és important dir-ho, no pas per una qüestió, diguem-ne, de trencar l'autoritat del coneixement, de les ciències socials o l'acadèmia, sinó simplement donar-se compte de que el camí, la drecera ràpida de buscar solucions senzilles o explicacions senzilles a problemes complexes només porta un camí, que és l'ignorància, i en la política el populisme. Per tant, crec que en aquest sentit no és la tasca que haurien de fer aquests experts que ens hi dediquem a treballar aquests temes. Utilitzaré el majestàtic, perquè no vull que penseu que jo estic lliure de culpa. També formo part de l'acadèmia i sé el que es cou allà dins. Aquesta reflexió crítica que vull fer sobre radicalització vol acabar dient que parlem molt d'un tema com és aquest sense saber més de què estem parlant. I això és greu. I és greu perquè
no sabem explicar com es produeix la radicalització, quins són els factors que comporten, és una qüestió individual, té a veure amb els contextos, té a veure amb la doctrina, té a veure amb la ideologia. De tot això en podem seguir discutint-ne moltíssim. I les revistes científiques en van plenes. Hi ha revistes fins i tot que s'hi dediquen només a això. No passa res. És com qualsevol altre subjecte d'interès polític i acadèmic. No, el que m'estic dient és que estiguem utilitzant el concepte per poder entendre coses que abans tenien un altre sentit per nosaltres. Una rebequeria a un institut, un crit, una resposta airada a un professor, una baralla entre joves en un institut amb alguna referència relacionada amb el que seria l'ampli ventall de la doctrina islàmica, és un indicador de radicalització? Ens hem de posar els pèls de punta perquè d'alguna manera estem donant-nos compte que hi ha alguna cosa que ha passat? Abans era una rebequeria i ara com és que s'ha convertit en un procés d'identificació respecte a no vagi ser, no vagi ser que estigui passant alguna cosa? Per què ens hem situat en el dubte permanent? Compte, el dubte no és el dubte que et fa pensar sobre les teves idees, sinó que és la propensió natural que tenim a prejutjar i a difondre la idea de la culpa, de l'amenaça, de la sospita permanent. Situats en la sospita permanent, com desgraciadament estem en la nostra opinió pública, és molt fàcil llavors acabar acceptant que em vinguin a mi explicant que això es veia venir, perquè això probablement era el camí al que s'havia de portar, i això en definitiva ens explica coses que en el seu temps ja en parlàvem. Intentaré explicar aquesta mena de situació, torno a dir-vos, no? Que no haguem sabut identificar de què estem parlant, i sobretot, com acostuma a passar amb qualsevol concepte, qualsevol terme que utilitzem en qualsevol disciplina científica, però també en la vida, la sal és la sal i no és el sucre. Ja sabem, quan utilitzem el concepte sal no estem fent una distinció dient i probablement la sucre també podria ser sal, no et dic jo que no, perquè depèn de com ho facis, no, ho estem dient el que limita uns conceptes, això ja ho sabeu, no? Si algun lingüista a la sala, sisplau, sempre han d'haver lingüistes d'urgència, com els metges i com els antropòlegs, sisplau que ho digui, no? Però els termes serveixen per limitar coneixement sobre un tema, no? O sobre una realitat, no pas per ampliar-lo. Si la radicalització ha d'explicar uns fets i en canvi d'utilitzar aquest principi restrictiu del terme ho fem de forma extensiva i comencem a aplicar i a ampliar el rang de temes que poden ser explicats al voltant d'aquesta idea, tenim un seriós problema perquè llavors estarem observant, estarem mirant tot el que ens imaginem que pot ser situable, emplaçable dintre d'aquest paradigma. I clar, a més resulta que estem parlant d'un col·lectiu molt determinat, no? D'un col·lectiu que parlàvem en termes d'immigració, però que hem de parlar en un altre terme, no? Probablement amb la dimensió de formar part d'una realitat com és la catalana, que el fet de començar a parlar de forma cada vegada més, jo crec que amb més fermesa, no? Però no pas per una dimensió ideològica i de voluntat i de dir, mira, ja els hem reconegut, sinó perquè crec que forma part, diguem-ne, d'una realitat que pot ser objectivament demostrable, que és que parlar de musulmans catalans o catalans de religió musulmana no és una voluntat, no és una declaració de principis. Potser fa un temps ho era, però ara ja comença a tenir una altra dimensió. I això encara ho hem de pensar i encara ho hem de situar. Què vol dir això? Perquè encara seguim pensant que tot això de l'islam no té res a veure més que amb la migració. I vulgueu o no vulgueu, el subjecte islam i els i les persones que viuen al voltant d'aquesta referència crec que viuen socialment condicionades per la nostra mirada sospitosa. Val? Per tant, és allò que dius, no estem potser en el millor moment de les nostres situacions a l'hora de poder definir tal. Crec que si ens som conscients de que estem atrapats per aquest paradigma de la radicalització, del qual ara vull argumentar, doncs probablement serem més conscients. Són tres idees bàsiques, prèvies, millor dit, més que bàsiques, que vull plantejar-vos. No? La primera és que si volem fer un balanç dels gairebé 30 mesos que tenim ja d'experiència acumulada en la reflexió, després del que va passar als atemptats a Barcelona i Cambrils, si podem dir alguna cosa és que potser valdria la pena ser prudent amb els arguments, ser prudent també amb les asseveracions,
ser contingut amb els arguments que intenten explicar no el que va passar a Ripoll, sinó el que ens passa a nivell global després d'haver-nos sentit com a societat que ha hagut de viure una situació tan traumàtica com ha estat un atemptat, no? I a més amb un procés també afegit d'estigmatització d'un col·lectiu del qual doncs, no podem negar formar part diguem-ne, de la realitat del país, com acabo de dir. Hem de matisar les paraules que utilitzem, hem d'intentar desenvolupar alguna autoreflexió. Això qui ho ha de fer? Això ho han de fer els nostres responsables polítics? Això ho han de fer els especialistes? Això ho han de fer la gent que treballa en el territori? Això ho han de fer les pròpies persones musulmanes? Potser és una feina d'una mena de, com us diria, de responsabilitat ciutadana, no? A l'hora de no poder anar més enllà d'arguments que ens porten a una situació, diguem-ne, de trencament i de separació, tot el que m'ho vull dir al final del meu argument, no? I dic això perquè crec que tinc la sensació de que estem fent tot el contrari. Estem especulant de forma buida. Estem fent unes especulacions buides sobre què podia haver passat o què podrà passar. Estem alarmant a la gent perquè parlar de radicalització no és un terme buit de contingut emotiu, tot el contrari. Tu li dius a un mestre que probablement a classe seva hi ha nens que poden radicalitzar-se pel sol fet de ser fills de famílies musulmanes, no estàs contribuint al coneixement i a la capacitat de comprensió de la realitat, sinó al contrari, estàs dient ai, que em fas patir, no? I per això s'omplen després les nostres activitats formatives, perquè una cosa va amb l'altra, no? Tu crides a l'alarmisme, llavors et crides, jo tinc la resposta, vine que jo et formaré, i jo et dono un algoritme i tu després a interpretar que l'algoritme no és més que simplement tornar sobre el mateix entorn a la prejutjosa i la suposada amenaça que pugui plantejar-se. Perquè en el fons ningú de nosaltres som capaços de poder tenir clar que els diferents factors que impliquen en un procés tan complex que té a veure també amb una dimensió d'interiorització personal el que juga a favor d'un procés de dir faig un camí o prenc un altre. Recordeu en el cas concret de Charlie Hebdo, ara que en parlava l'Esther? Recordeu que el cas d'aquell noi que estava al supermercat Kasher, a Port Vincent, que va fer tot el possible per poder salvar les víctimes que també es van produir en aquell segrest que es va produir tot just després dels atemptats, recordeu? Perquè aquell noi que també era de família musulmana, que també podia haver passat per tots els mateixos processos de marginació i d'exclusió social que els membres... No oblidem també el cas del policia judicial que va ser abatut per aquests terroristes. També podia haver passat... Vivien els mateixos barris. Com és que aquesta persona no va optar per aquest camí? Doncs perquè probablement, torno a dir-vos, hi ha molts elements que requereixen ser analitzats. Si nosaltres l'únic que fem és, diguem-ne, generar és que això, és que tal, gesticulem verbalment, gesticulem en les afirmacions o fem publicacions o, en definitiva, anem bullint l'olla, que seria habitualment, clar, evidentment que farem caldo. Però hi ha un caldo que té una incidència sobre les nostres consciències que ens està... No sabria com dir-vos, tampoc vull ser, ja ho he dit abans, no vull ser radical amb les meves afirmacions, però potser ens està una mica fent sortir de l'atenció que ens havíem de dedicar, perquè el nostre objectiu final segueix sent la cohesió social, la convivència i la pau social, si no voleu. I no què és el que passa amb unes persones. Desgraciadament, i no és que estigui llançant pedres a la meva casa, me refereixo a la casa acadèmica, però sí, al final estem anant en progressió, com ha passat en altres països europeus. Hi haurà més gent que estigui treballant el tema de la radicalització que no persones que puguin estar-se radicalitzant. I aquest és el drama. I aquest és el drama, que hi haurà més experts a la tele que no persones que en un moment determinat de la seva vida no es puguin prendre un camí que ens preocupi. I això vol dir que, en definitiva, serà una efervescència que potser d'un temps desapareixerà o potser ha vingut a quedar-se, no ho sé. Però ens ha de fer pensar si no estem davant d'una indústria de la radicalització. Mira que us digui. De gent que... i de persones que formen part de diferents àmbits, vull dir, el periodisme, l'acadèmia i també dintre de l'àmbit de l'administració.
a l'hora de poder dir jo sé el que s'ha de dir i s'ha de saber sobre aquest tema perquè jo he conegut. Bueno, no ho sé, jo porto 30 anys treballant en aquest tema. No em fa millor ni pitjor que vosaltres, perquè vosaltres treballeu en un àmbit concret i jo treballo en un altre. I el coneixement meu, sense el vostre, no serveix res. Jo ho tinc molt clar, sempre ho he tingut molt clar, estant fora i dins de l'administració. I entenc que, sovint, la realitat del territori ens està donant moltes pistes per poder-les interpretar. Només necessitem prendre consciència d'aquest capital que hem acumulat. O sigui, en aquest sentit, hem de ser molt catalans. Hem de ser molt catalans. Dels catalans en diuen que fem, com es diu, pans de les pedres, no? Doncs aquí al revés. D'aquells casos que no semblaven que sabien per res, hem d'aprendre, no pas simplement de forma preventiva, forma de control, de fer caure les nostres sospites, sinó per entendre que estem davant de processos molt complexos. Fa anys que parlem molt sobre els musulmans a Catalunya. Jo no sóc musulmà. Arribarà un moment en què hauré de deixar de parlar i hauran de ser els propis musulmans que parlin sobre la dimensió concreta dels musulmans a Catalunya, ja ho sé, però un excés d'opinió i una falta de coneixement és una de les, com us diria, no? Una de les nostres mancances cròniques. Però bé, això ja és, això és predicar en el desert, això sí que és predicar en el desert. La segona idea prèvia que volia plantejar-vos és que jo no podré fer, no és ni el temps, ni em toca, ni ho sé fer, perquè no podria fer un balanç de les accions, sinó que estic fent un balanç de les reaccions. De les reaccions en relació a com hem mirat, o millor dit, ens hem refugiat amb la mirada d'aquest paradigma de la radicalització que es venia a explicar. I us posaré uns quants exemples, i no vull dir amb això que siguin definitius, però sí que tinc la sensació que ens han servit per poder donar resposta a aquests neguits interiors, que a més compartim certament amb molta gent, i que ens fan preguntar no només sobre el que va passar a Ripoll, sinó sobre si hem de exercir tota una sèrie de dimensions de control efectiu i fer faent, no? I per això mirem a Europa. Què estan fent a Europa? Si a Europa estan controlant els imams, si estan controlant les mesquites, si estan controlant la seva gent, si estan... Doncs potser haurem de fer el mateix, perquè nosaltres som europeus, no? Nosaltres volem identificar. Ja sabeu que nosaltres som molt de mirar cap a França, a Catalunya. Mirem molt cap a França. I a vegades pensem que a França ens donen donar pistes. I el que passa a França encara no tenim aquí, però ja arribarà. Ja arribarà, encara tenim marge, no? Ens confiem, no? França no té res a veure amb Catalunya. Res a veure. No només em refereixo als models de la laïcitat, que això ho deixo a banda, sinó em refereixo, diguem-ne, a la forma en la qual es segueix abordant aquest tema en el país veí i de com i nosaltres podem inspirar-nos o no. Allà es parla en termes de conquesta, de territoris perduts, del declivi de les institucions, de la retirada de la república en determinats barris, de la implantació islamista, de la lluita pel discurs, per la referència, la substitució d'un ordre de valors per un altre. Molt catastròfic tot, molt binari també, molt impossible de poder gestionar amb aquesta dimensió, que també és cert que forma part de, desgraciadament, la política arreu d'Europa, aquesta binarització entre discursos, entre posicionaments, fa que sigui molt difícil intentar trobar l'entrada de tot plegat. Nosaltres hem de parlar de contextos perquè ens interessa moltíssim, perquè arreu de Catalunya tenim realitats molt interessants de les quals val la pena fer, tal com he dit anteriorment, aquest recordatori d'aquesta reivindicació. No només aquests 30-40 anys que us he comentat, sinó també, diguem-ne, la dimensió d'experiència. Hi ha gent aquí a la taula, part de la taula, a la sala, que ens coneixem de vells, del temps que portem, donant-li voltes al tema. Són gent que encara està convençuda i jo em faig creus. Jo també he tingut moments de dubte i he pensat, no, això ja no em porta en direcció, hauré de canviar de tema perquè ja m'està superant. I la gent que porta molt de temps va explicant coses, va canviant la seva forma d'interpretar i d'analitzar, i torno a dir, tot això forma part d'un bagatge que hem de saber recuperar. Perquè no és una cosa nova, no la radicalització, sinó la gestió de la fragilitat de la convivència. Ja sabem, perquè això probablement seria una cosa molt important a l'hora de poder explicar i comprendre aquests processos, que siguéssim capaços de comprendre aquesta fragilitat en la qual estem treballant.
la fragilitat de treball amb les persones, ja sabem el que té, però a més, el treball amb la confiança entre persones, que és en el que també treballem, sabem el que costa mantenir-la i el que és fàcil de desmuntar. Recordo que fa un temps se preguntava si la Generalitat estava fent alguna cosa amb això de la radicalització després del que va passar a Ripoll, no? Si s'han pres mesures, perquè ja sabeu que tot és prendre mesura, no? Prendre mesura, si us fixeu, és agafar un metro i dir això mereix tant, això té una dimensió concreta, això s'encaixa, per això estem parlant de radicalització, no? Perquè què és una conducta radical o una conducta no radical? Doncs sempre en contrast amb una altra, no? Sempre és contextual, sempre té a veure amb un altre plantejament, no? Jo m'he sentit moltes vegades també comentaris per part de gent del col·lectiu musulmà que deia no, jo no sóc radical, jo sóc moderat, els radicals són els altres. I bueno, ja sabeu, estem visquent sempre al voltant de tota aquesta lògica i això en el fons no és més que un procés que té a veure també amb la dimensió social d'un col·lectiu encaixat a la realitat pròpia de Catalunya. Però quantes vegades estem amb la voluntat d'intentar dir que tot és una dimensió de control, prendre mesures és prendre el control, a vegades es fa pensant que no s'estigui fent res. Clar, si no apareixen els mitjans, si no és dit per un conseller, una consellera, si no és argumentat de forma oberta, si es fa bandera d'això, sembla que no s'estigui fent res. I això, si m'apureu, mireu, jo crec que hi ha dues coses que s'han d'intentar plantejar. Una, claríssimament, sempre s'ha de tenir la capacitat per poder explicar el que es fa, perquè en definitiva estem fent serveis a la ciutadania, lògic, però per altra banda també hi ha uns elements que tenen a veure amb l'àmbit de la discreció. No em refereixo al secret, em refereixo a la discreció. En el dia a dia, els nostres dies a dia són molt discrets, són molt tranquils, no interessen a ningú. Però el moment en què en aquests moments, per exemple, aquí a Catalunya, no crec que en aquesta sala en aquests moments estigui treballant per la cohesió social, potser sí, però bueno, ja ho direm després, però que hi hagi gent que estigui treballant per poder aconseguir que aquelles persones segueixin dintre del procés d'aquell programa d'inserció laboral, o que s'estigui aconseguint que aquell programa d'absentisme escolar es pugui, o que hi hagi aquesta tarda a partir de les 6 de la tarda doncs aquella classe d'alfabetització per dones, tot això són mecanismes que estan treballant en virtut de la radicalització? No, en virtut del que he dit anteriorment, del manteniment del nostre ordre social. És una idea molt, molt greu aquesta. A França no es podia dir això, es podia dir d'una altra manera. Tot això va en marxa. Direu, ja n'hi ha prou? No, mai serà prou. Perquè la gent que estem treballant en aquests àmbits ens adonem de la fragilitat que a qualsevol moment pot fer que tot s'esmunti. No és un castell de naips, això. Tampoc és veritat. Portem anys construint estructura. I és veritat que l'estructura ha permès donar resposta en alguns àmbits d'una manera més reeixida que nosaltres. Quan, per exemple, hi ha hagut situacions derivades de conflictes al voltant, per exemple, de l'aparició o l'apertura d'una mesquita a un barri o a una ciutat, si en aquell barri o en aquella ciutat n'hi havia un teixit d'experiències compartides, ha estat sempre molt més fàcil donar resposta a aquesta situació, que sempre ve a alterar un ordre, sempre ve a generar polèmica. En aquells llocs en els quals no hi ha hagut aquesta experiència i que després, evidentment, s'ha activat perquè potser s'ha posat en evidència allò que passava i els decisors han pres la decisió de treballar aquest tema, llavors hem tingut tota aquesta dimensió. Què vull dir? Vull dir que estem davant d'un capital d'experiència que hem de reivindicar, hem de posar en valor i ha de ser reconegut. I que potser la qüestió no passa per si controlem els imams i les mesquites, sinó si garantim que els nostres nois i noies puguin seguir la seva formació de forma continuada. I que després, quan entrin al mercat laboral, no es trobin en aquells moments, tu deies, en aquells moments, en aquelles situacions, que hi hagi un no sabem què ha passat que no et permet entrar al mercat laboral en igualtat de condicions. Això són processos de correcció que hem de també saber fer. Tercera idea. Vaig bé o vaig molt malament? Vaig bé, no? 11? Perfecte. Vale, gràcies. Si podeu, voleu, fem una moció de censura directament i ja acabem, Jo que no he estat elegit, fixa't. Bé, doncs aquesta tercera idea té a veure amb la
aquesta reivindicació, ho estava lligant, d'aquesta feina modesta i discreta, no? Perquè en el fons és la que fa reforçar aquests vincles comuns i perquè, en definitiva, i això sabem que hi ha també companys de Mossos a l'aula, a la sala, i que hem compartit més d'una vegada aquestes reflexions, no es tracta només de pensar que la prevenció en termes de control, sinó en termes també de mantenir aquests vincles comuns. No és allò de que haguem sortit ja d'aquest paradigma de que abordar aquests temes és una dimensió només securitària, sinó també social, crec que ho som molt conscients, i crec que hem d'intentar treballar una idea que jo en aquests moments no tinc prou elaborada i que no es puc expressar més enllà d'anunciar-la, que és aquesta necessitat de compartir de tots plegats una cultura de prevenció. Vale? La cultura de prevenció no vol dir sospitar. La cultura de prevenció no vol dir obrir un programa, com han obert en alguns països europeus, en la qual diu, si vostè sospita d'alguna cosa, informi. Clar, això ens ho han de dir els nostres serveis policials. Per què? Doncs perquè estem en situacions de difícil gestió de les accions de persones que puguin derivar respecte a fets terroristes o altres actituds delictives. No ho negaré. Però obre la porta, evidentment, a la sospita. Llavors, doncs, si ho treballem des d'una perspectiva que la cultura de la prevenció o provenció, com li vulguem dir, que són coses diferents, doncs ens hem de portar bàsicament a la salvaguarda d'aquests vincles que mantenim, doncs probablement anirem millor. Això és teoria. Això és teoria. Per tant, doncs, deixem-ho així. Parlar sense saber de què estem parlant. Poso uns quants exemples. Per exemple, quan diem que hem de treballar i de fer polítiques actives contra la discriminació és perquè pensem que si deixem que els joves se sentin discriminats és que es radicalitzaran. No, aviam, perdoneu. Hem de fer polítiques actives contra la discriminació perquè la gent no té per què rebre cap mena de discriminació pels seus orígens, per la seva condició, per la forma de ser. A les persones les hem de jutjar pels seus actes, no pel fet de ser el que són, ni pels seus cognoms. Però no per prevenir la radicalització. La comunitarització. És a dir, és que hem d'evitar que les comunitats musulmanes es tanquin sobre si mateixes. Perquè, clar, s'estanquen sobre si mateixes, viuen en barris determinats, llavors això genera la radicalització. Tornem una altra vegada a pensar que allò que no hem sabut fer bé, que són els processos d'inserció urbana de les poblacions no vingudes, en les quals l'agent regulador no ha estat l'Estat, sinó que ha estat a l'àmbit especulatiu, doncs ha generat una sèrie de geografies urbanes que val la pena que les revisem. Aquests contextos amb els que me referia, però aquests contextos a mi em preocupen pel procés d'aïllament que impliquen, no pas perquè tinguin a veure de nou amb el tema de radicalització. Jo que us torno a dir, no? En com aplicat, és com la... Perdoneu, és que em vaig comprar la setmana passada una Wii, ja sé que ningú de vosaltres ja fa servir això, però jo a casa amb el meu xaval doncs ens hem posat una Wii. I sé que hi ha un mando que s'ha d'aplicar i no puc jugar perquè falta un mando. Doncs aquí passaria el mateix, no? Ara, el concepte de radicalització s'hi foca en el nostre mando per interpretar la realitat social i llavors ja podem jugar, no? Doncs no, el tema de la doctrina. Home, l'islam. Aquí a Catalunya hem de prioritzar les lectures doctrinals de l'islam correcte, el correcte. No el que es va por ahí desviant-se. I a més ho diem nosaltres, que no som musulmans, perquè nosaltres sabem l'islam correcte. L'islam correcte és l'islam que és com els nostres valors, el que ha perdut la seva essència reivindicativa, la seva queixa, la seva voluntat de voler reivindicar un model alternatiu en els valors i principis. L'islam que diuen a França el que és tranquil, el que no posa en risc res. Nosaltres hem de dir això? Bueno, doncs també diem això. Hem de prioritzar les determinades lectures per evitar la radicalització i combatre les radicalitzades, no? I llavors parlem del salafisme i ja sabeu que és un gran tema, no? Torno a dir, de les paraules que jo estic dient, algunes coses, ja sabeu, perquè alguns que en coneixeu, sabeu que després en parlem de forma molt més explícita i concreta. Però quan utilitzem el llenguatge de forma així com simplement per poder, el que deia anteriorment, diguem-ne, fer bullir l'olla de les nostres prejudicis, al final el guiso en surt una mica tort. Les identitats corporals. Evidentment no hi ha més fet més radical que hi hagi una noia que es posi un hijab en un institut quan abans no portava. Això és radicalitat absoluta. Bueno, no ho estic dient jo. Tinc la sensació que és una tendència a pensar que els usos vestimentaris no s'incorporen a aquest element.
No m'estic referint a temes d'identificadors de radicalització ni coses d'aquestes, no, això és un tema a banda. M'estic referint simplement al fet del contrast, de que les identitats corporals nostres cada vegada estan més presents en l'espai públic amb criteris diferenciadors. Llavors, doncs, si nosaltres a partir d'ara hem d'interpretar el fet que hi hagi noies musulmanes que porten hijab i la seva extensió com un element de radicalització, llavors voldrà dir que estem interpretant el tema des d'una mirada, i no des de quelcom que fa uns quants anys no utilitzaven des d'aquest punt de vista. Podem parlar d'estètica, podem parlar de doctrina, podem parlar d'identitat, podem parlar de moltes coses. Però si resulta que tot això s'encabeix dintre d'una altra lògica, doncs tenim l'islamofòbia. Home, hem de combatre l'islamofòbia perquè produeix radicalització. Hem establert aquesta relació directa. No, perdoni, és que l'islamofòbia en si mateixa és una pràctica radical. Molt radical. Tan radical com que trenca bona part d'aquests vincles que teníem anteriorment. I a més, desgraciadament ho tenim prou interioritzada. Per tant, necessitem treballar-ho. Hi ha islamofòbia per totes bandes? Jo crec que no. Hi ha una reivindicació d'una bandera de l'islamofòbia en contra de determinades lectures al voltant del que és interpretat com l'encaix dels musulmans a Catalunya? Sí. Hi ha un ús polític? També. Però de nou tornem a pensar que una cosa porta a l'altra. L'empoderament comunitari. Ara estem dient a les nostres iniciatives públiques que necessitem que les comunitats s'empoderin, que s'enforteixin. Per què? Simplement perquè siguin agents actius contra la radicalització. No, perdoni, és que necessitem que hi hagi entitats que siguin capaces de desenvolupar un capital social en aquesta societat, perquè estem mancats de vincles de solidaritat, perquè necessitem gent, certament, que sigui capaç d'argumentar la seva singularitat en un context com és el nostre i amb un element reivindicatiu, perquè això evidentment no ens ho trobarem mai. I això pel propi fet de que estem parlant de persones catalanes que tenen una singularitat determinada. Però no perquè... No les activarem ara perquè ens serveixin per intentar evitar que radicalitzin els seus joves. Ja en tenim prou tema, eh? Si haguéssim de parlar d'aquesta qüestió, estaríem canviant de registre. Val? El tenim allà situat, el tema. Però, sisplau, de nou una altra vegada que serveixi... Formem els imams. Per què formem els imams? Perquè no siguin agents radicalitzadors. No perquè compleixin la seva tasca concreta de servei a les comunitats, sinó perquè no es converteixin en agents radicalitzadors. El nostre paradigma contrari és Sassati, és l'imam de Ripoll, però no tenim altres paradigmes positius. Només ho veiem des d'aquesta perspectiva. Què vull dir amb això? Doncs vull dir que certament ens hem venut, hem acceptat de forma massa evident i amb massa celeritat la forma d'interpretar determinades situacions que anteriorment tenien una altra lectura, que la situava en un registre diferent, la qual cosa no vol dir que no sigués problemàtic, que no sigués complicat, que no puguem entendre com i de quina manera ho hem de situar dintre dels nostres registres, sens dubte. Però en utilitzar aquest concepte sembla com si tinguem d'alguna manera utilitzem un efecte balsàmic. Ens ve a tranquil·litzar, perquè en definitiva, si m'apureu, si en algun moment de les nostres consciències socials n'hi havia existit la idea de que les persones de tradició musulmana mai s'integrarien a la nostra societat, mai, perquè els seus valors són totalment diferents i perquè a més hem tingut persones importants al nostre país que ens ho han recordat o han sospitat que això podia ser, parlar de radicalització tampoc és una cosa estranya, perquè era un esdevenir que més o menys acabaria produint-se. Potser parlem de radicalització perquè en el fons el que no volem és que hi hagin persones que hagin provingut, no ells, sinó els seus pares o els seus avis, d'un trajecte migratori recent i que no hagin acceptat la condició submissa dels seus pares i que ens venen a reivindicar la seva singularitat. Oi, què s'ha cregut aquesta? Parla molt bé català, però... És a dir, potser ens estem plantejant preguntes complexes que encara no hem tingut la gosadia d'abordar-les perquè genera una reformulació. No estic desplaçant el dubte cap a un lloc i cap a un altre, estic ampliant-lo, amb la qual cosa disculpeu-me, al final faré una reivindicació, una reivindicació positiva, però crec que en aquests moments tenim algú a fer. Acabo amb una idea i després la proposta en positiu i llavors ja entrem al debat.
Abans us he parlat de la radicalitat o la radicalització, la radicalitat com a un contrast relacional, hi ha moderats i radicals, sempre ho fem des d'aquesta perspectiva, no? Potser estem més tranquils amb els moderats perquè no ens venen a plantejar dubtes, i en definitiva probablement el que estem assumint i acceptant és que dels dubtes determinades persones no ens els han de plantejar. A vegades tenim una confiança, no diré cega, però sí important, sobre la solidesa dels nostres valors i principis. I jo crec que no haurien de viure del crèdit, perquè bona part dels valors, de les tradicions, de les formes de ser, dels drets que hi han estat afegits, crec que avui en dia segueixen estant en actiu i vigor i per tant requereixen ser plantejats, no? Però quan parlem de radicalitat o de radical, i això és un pensament potser més filosòfic que no pas antropològic, la diferència en si mateixa és la radicalitat. La diferència, el que no som nosaltres, ens està plantejant amb un altre ordre de referències, no? És radicalment diferent la que nosaltres plantegem. A vegades jo penso que la radicalitat o la radicalització com a fenomen a Catalunya, aquell que ens ha de preocupar, potser no està en el fet que hi hagin moltes o poques dones que portin burca en els nostres barris, o ni cap, que és més propi de dir, sinó el fet que construïm dues dimensions d'un nosaltres i d'un ells que, a més, diguem-ne, ho convertim en una realitat infranquejable. Crec que va sortir aquest tema després dels atemptats. A Ripoll va sortir. Es va plantejar amb molta força. I jo sí que valdria la pena que ho compartíssim. Que tinguessin la capacitat per donar-nos compte que la construcció de nosaltres no és fàcil. Però torno a utilitzar una paraula castellana, l'encastillamiento, no? En el nosaltres no ens garanteix per res ni la veritat ni la capacitat per comprendre el futur i l'esdevenir, perquè no podem, evidentment, deslliurar-nos del que haurà de ser la necessària gestió de les discrepàncies, no? La proposta positiva que em faig, perquè en definitiva, bueno, més que positiva, és simplement no un cant, ni una proclama, ni una reivindicació, i ara, sisplau, sortim tots ufans i contents al carrer perquè ens hem empoderat. No. Però, insisteixo, la clau està en els contextos socials. Els contextos socials analitzats per aquells que porten anys treballant en aquests contextos socials i que estan acumulant experiència. La clau de volta és la forma en què compartim aquesta experiència. La forma en què després, com veureu, ens venen a explicar experiències concretes que han donat pistes concretes, molt precises, sobre situacions determinades que poden ser presents en molts llocs de Catalunya i que valdria la pena considerar-ho. Perquè d'aquella experiència, d'aquell valor, probablement en podrem aprendre més que no que ens pugui dir qualsevol teòric que es vingui a explicar en quatre grans paraules el que és un tema complex. Aquest capital de coneixement l'hem de valorar. Jo crec que seria una bona opció pel nostre país que ens siguem capaços de posar un valor. Prioritzem les experiències sobre les teoritzacions. Primera idea. Sisplau, no contracteu a més antropòlegs que no hagin estat en el terreny o que no sàpiguen de què estem parlant. Parleu entre vosaltres, si no, que es poseu-li preguntes per veure la seva expertesa. Si em veiessin els meus companys de feina, m'estarien dient de tot, no? Compartim el capital de coneixement, intercanviem experiències. Segona idea. Clar, això és molt fàcil de dir, molt complex de plantejar. Potser perquè molts pensem que jo sé més del tema perquè he passat més temps. Abans us he fet la broma aquesta dels 30 anys, però vaja, no torno a insistir, no? El coneixement sempre és efímer. És acumulatiu, determinades coses, i el problema és que segueixis dient les mateixes coses que deies feia 30 anys. Aquest és el drama. La realitat va canviant. Tercera idea, plantejar-se nous interrogants davant les evidències, encara que no siguem capaços de respondre'ls. És molt més important la pregunta que no la resposta. Molt més important la pregunta. La pregunta probablement ens genera un repte, i aquest repte requereix ser analitzat des dels diferents punts de vista. I ahir podem trobar coincidències i sinergies, no? Però sense la pregunta no hi ha res.
fugiu dels que venen a plantejar-vos, bueno, ara ho deia a continuació, el quart punt, no? Habituar-se al dubte i abstenir-se de les afirmacions categòriques. Simplement perquè a mi em preocupa, i això ja ho dic ja com a professional dels dos àmbits, em preocupa que ens vinguin a explicar coses gent que no ha estat en el territori. Ja està. El territori manda. El territori és sobirà, si m'apureu. L'experiència del territori és sobirana. La teoria vinculada amb no sé quin àmbit d'explicació, no sé des de quina lògica, té una dimensió concreta a l'hora d'explicar la realitat. No explica la realitat, la vol interpretar, que és diferent. I nosaltres necessitem explicar, necessitem donar eines per seguir treballant sobre ella. I després, clar, que us estic dient, bueno, és el que intento dir al llarg d'aquesta petita exposició, no? Que és que hem de sortir d'aquest paradigma reduccionista en el qual ens situa el tema d'utilitzar la paraula radicalització permanentment. L'estic negant? O estic dient que no en parlem de radicalització? No. Només que siguem capaços de donar-nos compte que no tot és radicalització, que no tot passa ara a entendre's des d'aquesta dimensió, i que siguem capaços de situar el que són aquelles derives que plantegen polaritzacions, malfiances, prejudicis i tot un conjunt d'elements que hi ha darrere, que van coent, que van cuinant el que és la separació entre persones, perquè ens dediquem a veure precisament l'anàlisi d'aquestes experiències, que no pas quedar-nos simplement amb el recer d'un concepte que ens hagi aplicat. No sé si ha estat prou clar, no volia ser-ho, ja ho he dit al principi, però si us he generat dubtes, millor que no haver generat certeses, perquè crec que els llenguatges per a la convivència s'han d'anar construint i sobretot s'han d'anar acumulant i s'han d'anar reivindicant. Per tant, això sí que ho afirmo amb fermesa i espero que això sigui d'interès. Gràcies. 5-10 minuts per preguntes i debats, en diuen des de la direcció del seminari. En tot cas, sí que us demanaria que us aixequeu, dieu d'on veniu, què feu, no si us ha agradat el que hem dit, perquè s'entén que no. Perdó, Carles Armengol, de Fer Religiosos, del Departament de Justícia. Només, potser una qüestió una mica marginal, però i potser per l'àmbit en el que professional en el que em moc, primer potser dic que molt d'acord amb tot el plantejament i potser amb el tarannà de fons, no? del dubte, d'evitar aquesta categorització. I la qüestió, la pregunta que volia fer anava en el mateix sentit. Quan tu parles del paradigma de la radicalització i com l'estem acceptant massa críticament i que està donant connotacions no gaire positives, jo aplicaria, crec que es podria aplicar el 50% o el 70% del que has dit a un altre concepte que a vegades és el que es vol oposar, que és el d'islamofòbia. O sigui, crec que amb la islamofòbia, dissolveu, estem patint una mica el mateix. S'ha construït un paradigma no prou sustentat que genera... Vaja, subscriuria pràcticament tot el discurs que has fet sobre el concepte de radicalització amb el d'islamofòbia. Ja dic, no vull fugir del tema, però ni tampoc ara entrar en una altra qüestió, però... Gabriel, que no voleu parlar? Jo crec que volen anar a fer un cafè. Aquí ja s'han aixecat molt d'hora. I... Però és ara o mai, eh? Broma, és broma. Hola. Em dic Alicia Mesas, soc psicòloga, tècnic del Consorci de Benestar Social del Ripollès
i vaig estar participant activament en Ripoll en tot el tema dels atemptats, el postatemptat, i treballant tot en aquesta línia amb la meva companya Núria Riera. I penso que sí que s'ha de felicitar, s'ha fet molt bona feina, sobretot amb el tema de comunicació en determinats moments, però no puc estar-me de puntualitzar alguna cosa, perquè en el territori hem patit l'altra cara de la moneda, no? Aquesta no tan bona feina que, per exemple, des de premsa es va dur a terme en determinats moments un assetjament continu i sí que es va apropar a les famílies, però no des de l'interès beneficiós d'apropament, sinó des d'un punt més maliciós i de showman, no? La falta de respecte a tot el tema dels menors, també vinculat amb els germans i familiars dels autors dels atemptats, i fins i tot l'entrada a domicilis es va dur a terme en aquell moment, no? I, vull dir, està bé que també es tingui present que hi ha una realitat que es va viure en aquell moment que no és aquesta, no? I com el respecte als drets de les persones en determinats contextos desapareixen fins i tot temps després. És a dir, quan entres en aquest circuit de familiar o conegut o amb el tema radicalització, com es van perdent els drets, la reivindicació, uns drets mínims bàsics que no existeixen, no? I això està bé també posar-ho sobre la taula quan en situacions de crisi hi ha coses que acaben desapareixent, que entenc que primer és la seguretat, però sí que hi ha una realitat que va al voltant de tots aquests aspectes. I l'altre, més a la línia del Jordi, que realment hi ha tot el tema del paradigma de la radicalització i el paradigma de l'islamofòbia, el tema de la dualitat, com ens anem d'un extrem a un altre, i que realment és molt més complex que tot això. Hi ha moltes variables on, per exemple, estem intentant nosaltres desgranar i intentant anar més enllà, no? Cap al per la cohesió, no tant per buscar els radicals, sinó per entendre que s'ha de treballar tota la convivència, la cohesió, que és una cosa que s'ha evidenciat molt arrel dels atemptats. Sí, bé, en tot cas, la reflexió que em feia, si coincideixo amb tu, clar, jo he explicat l'experiència de la comunicació de crisi, però sí que és veritat, crec que ho apuntava, potser me n'he oblidat, la majoria d'estudis que es van fer de com s'havia tractat deien que s'havia criminalitzat, eh? És a dir, que sí, és cert. I hi ha una sèrie de premsa, que és la premsa més sensacionalista, que els drets se'ls passen pel foc, parlant en plata. I és trist i és una llàstima. Sí que vull diferenciar una mica el tractament que es va fer en base als informes que nosaltres vam fer d'altres tractaments d'altres llocs. Suposo que hauria de mirar la premsa d'altres països, eh? Però sí que es va donar la premsa més no tan sensacionalista, per dir-ho al revés, sí que va intentar apropar-se a quin era el conflicte a la població, però sí que és veritat que es van acarnissar, que molts periodistes i molts diaris es van acarnissar amb Ripoll, amb la gent, i van envair la intimitat. És trist, és cert, és així, coincideixo, una llàstima. Jo la reflexió que vull fer, encara que sigui molt, molt senzilleta, és perquè necessitem paradigmes. Doncs perquè orienten el nostre pensament amb una resposta immediata. Perquè no ens fan, els paradigmes com a tals no obren l'espai per la reflexió, sinó per la certitud. I en aquests moments, en el que estem parlant de postveritat, que estem parlant de llenguatges que alteren la realitat d'acord amb la conveniència de l'emissor, fan que siguem molt víctimes d'aquests paradigmes. És a dir, en l'àmbit concret de la islamofòbia, crec que una bona part de la lluita que s'està fent contra la islamofòbia parteix d'una suposada islamofòbia global de la societat, que jo qüestiono, però que reconec que hi ha uns prejudicis profundament situats a la nostra consciència social, en els quals hem estat socialitzats, que ens han de fer pensar. Per matitzar el que és i el que no és, no, sinó perquè en el fons estem davant de circumstàncies en les quals crec que el que és més fàcil és apel·lar als prejudicis que no pas als dubtes, és el que us intentava plantejar anteriorment. Llavors, un paradigma, quan s'imposa, dona ja la capacitat per poder donar resposta. Estic a xarxes socials perquè toca estar, però no sóc una persona que pugui dir que em mou gaire bé, no faig bé això, hauria de fer un curs, potser, no ho sé. Però sí que entenc que cada vegada que ha aparegut algun moment concret, recordo fa
dos anys potser, un estiu, en què es va produir un atac a una comissaria de crec que era Cornellà, i que ràpidament ja es va dir que aquella persona era jihadista o no era jihadista, fos o no fos, que en tot cas formava part de l'anàlisi policial concret, ja es donava per fet, no? I jo recordo haver participat en una tertúlia de televisió, Tots tenim pecats, jo estava de vacances i va ser per via connexió satèl·lit, no, tampoc estava tan lluny, però bueno, jo vaig dir, jo no sé on ven vostè la radicalitat, vaya antropòlogo, o vaya experto, no? Perquè en el fons el que s'estava donant per fantat és que els experts ja tenim la gran idea, que en el fons no deixa de ser una argumentació més o menys lluïda, que es basa sobre alguns paradigmes més o menys apresos i sobretot llegida d'Europa. Llavors, aquesta és la desgràcia que tenim al nostre país. I necessitem ser també molt crítics, i jo estic parlant de la meva professió. I la meva professió tampoc ha estat gaire digna a l'hora de reconèixer determinades interpretacions. Llavors, doncs, em preocupa que ens haguem venut tan ràpidament a idees que ens venen a tranquil·litzar emotivament respecte als nostres prejudicis, però no qüestionar-los. Llavors, doncs, sobre això la veritat és que ens queda molta feina a fer. No sé si hi ha alguna pregunta més, perquè li cediria el micròfon, o si no jo faré la meva última petita intervenció per no deixar-vos sols, i era una, donar-vos gràcies per la intervenció. Vale? Jo penso que el que ens ha, a mi m'ha agradat i a mi m'ha servit per la funció que té tota la jornada el dia d'avui i en diverses coses. El nostre és un grup que treballa per la prevenció, per l'abans, i llavors jo diria gràcies, Jordi, per tot el que són els dubtes, les preguntes que ens has posat. A mi m'agrada que hi hagi una mica de desordre perquè ens permet parlar, ja li posarem ordre amb el d'allò. Jo penso que en aquest sentit ens has ajudat a pensar, a reflexionar i a seguir treballant, i en certa manera sí que ens has marcat un raïl. Jo estava escoltant una quantitat de coses que deia, ostres, m'interessa, ostres, això és nou, això ens ajudarà a pensar. Suposo que cada un dels de la taula, dels de la sala o dels del grup de treball també els hi servirà. Per tant, estem parlant de l'abans. Quan tu estaves parlant, a mi hi ha una cosa que m'ha agradat, més enllà de les qüestions concretes que has anat dient dels dies del fet, però jo penso que ens has fet una advertència, i això va també no només pels tècnics, sinó pels polítics que estan aquí. Ens acabes de dir que tot el que veu fer servir, tot el que veu preparar, val per qualsevol situació de crisi del moment. I jo vull ressaltar, perquè és el que necessitem. Nosaltres no treballem des del nostre programa el tema de la radicalització. Estem treballant totes les situacions de conflicte que ens podem trobar, i per tant ens has fet un favor en tots els altres temes, i m'agradaria ressaltar. A mi m'agradaria afegir, perquè ja que parlava l'Alícia de Ripoll i hem tingut contacte, a mi una de les coses que més m'ha sobtat, m'ha preocupat, he vist o m'ha remogut de les contactes que hem tingut amb Ripoll, és la situació en el cap de dos anys, que és com reconstruïm tot el tema que es va trencar, perquè una cosa és abordar la situació de crisi i fer abraçades que són molt importants, al cap de dos anys tot això es reviu d'una manera dura i difícil. Quan tota la població s'ha oblidat del que pot haver representat per vosaltres, ara continuem patint vosaltres amb la vostra situació, però jo penso que hi ha mil situacions de crisi que al cap d'un any es pateix, i per tant tenim la prevenció, el tractar les situacions de crisi i tot el temps, tot el treball que hem de seguir fent, que és una altra forma de tancar la volta i arribar un altre cop a fer la prevenció. Jo en aquest sentit us donaria les gràcies, tancaria menys que vulgueu, us dono la paraula per si teniu alguna cosa a dir. Si no, ens anem a fer el cafè, que en tenim ganes. Tenim mitja horeta, ens retrobem aquí, que segueix la jornada. Gràcies.